Diuen que és més fàcil arribar que mantenir-se, però el Barça vol acabar amb la dita popular i tornar a estar entre els 8 millors equips del continent. Demà arriba l'hora de la revàlida per al vigent campió de tot. Els homes de Guardiola no passen pel seu millor moment de joc, però segueixen sent un dels màxims favorits a conquerir l'orelluda. El resultat del partit d'anada, empat a 1, és idèntic al que van superar ara fa un any a la mateixa ronda contra Vesperon, un Olímpic de Lió que ara cau una mica millor a la ciutat comtal. Els francesos es van emportar un sac del Camp Nou. Demà, però, pareix que no serà tan fàcil. L'Stuttgart ja és a Barcelona per espatllar la festa. Però no només els alemanys li tenen ganes al Barça, segons alguns. Mucha gente, seguro. Seguramente están deseando que eso pase, ¿no? Pero tenemos que quedarnos por el camino, ¿no? Por culpa nuestra, ¿no? Que sea eliminado, que seamos eliminados como hombres. El gol d'Ibrahimovic al Mercedes-Benz Arena atorga un lleuger avantatge als Blaugrana. Precisament Zlatan tornarà demà a l'11, on formarà atac amb el renascut Henry i amb l'home de les portades, l'increïble Messi. Definir-lo a Messi con unas palabras es muy complicado, ¿no? En estos momentos son los momentos donde él tira del carro, donde él coge el mando, ¿no? L'exhibició contra el València encara és a les retines i s'ha convertit en la gran assegurança de vida per als Blaugrana. Si la cosa no rutlla, Messi apareix. Si el Barça flirteja amb el cao, pilotes al crac. I demà a sobre, màgia i tecnologia aniran de la mà a aquesta casa. El Barça-Stuttgart en directe i en exclusiva per IB3 i en alta definició. On no arriben els defenses, gairebé podran arribar els nostres espectadors.